Hola, què tal? Ens trobem al Mercat del Ram de Vic. Som dissabte, un ambient que fa molt de goig. Estem en una parada de llaurer, l'original, el que havia estat tota la vida. Ara hi ha les palmes, els palmons, en fi. Però el llaurer és una de les coses típiques. Estem en una parada que és el segon any que venen aquí a la ciutat de Vic i a primera hora del matí, com poden veure, doncs està molt ambientat. Estem aquí amb la Caral. Caral, bon dia, benvinguda. Gràcies. Bueno, de moment un bon matí i amb una activitat com és el llaurer, que molta gent prefereix la palma o el pomó, però això és l'originari, això és el principal. Sí, i tant. No, no, de moment molt contents. Ara es feia sortir el sol, però bueno, de moment hi ha gent, hi ha ambient, anem fent, vull dir que molt bé. Bueno, és el vostre segon any aquí. Exacte. Quina valoració en fas? Bé, molt bé. De moment anem bé, com l'any passat. Aquest any hem vingut encara amb més material perquè ja ens vam quedar curts. I de moment les expectatives les estem complint, vull dir que molt bé, molt contents. Doncs vinga, moltes felicitats, no et tornem més perquè tens molta feina i és important, que vagi molt bé. Doncs bé, com poden veure, bon ambient ja de bon matí a la ciutat de Vic, també hi ha aquí a la zona de palmes i palmons que no hi poden faltar, i per tant, doncs escolta'm, gaudiu d'aquests dies aquí a la ciutat de Vic. Bueno, ara és una hora que hi ha molt ambient, no?, per aquí. Ja, si ve ni d'on no ens podem pas queixar. Esteu contents? Sí, si el temps acompanya, sí. Doncs segur que acompanyarà, malgrat que diuen que plourà, però aquest any, si plou, ningú ens queixarem, oi, suposo? Ha de ploure. Esperem que plogui, oi? A la tarda, que plogui a la tarda. A la tarda, a la tarda. Exacte. Molt bé, doncs ja ho veieu també, les palmes, palmons, una mica tot, aquí al Mercat del Ram de Vic d'aquest any. Gràcies. Bé, doncs, una altra de les novetats que hi ha enguany és la plaça del Pes, on aquest any doncs, hi ha un altre cop una trobada de marques cerveseres, no? I, per tant, aquí és on entrem. Per cert, ostres, espera't un moment, Albert Beguer, que tenim aquí un bon amic. Ostres, tu, bon dia, Xevi. Hola. I doncs, què bon fas per dia, aquí? Bon dia, doncs veus, per aquí, a la plaça, avui un dia important com és el Mercat del Ram. Ostres, allà hi ha el despatx de l'alcaldia. Això què és, un símptoma de que vas cap allà, ja? Sí, no ho tenim aquí a tocar, i aquest és el nostre objectiu per les municipals del 28 de maig, i escolta, ho tenim aquí a la finestra aquí mateix, i per tant és l'objectiu, arribar a ocupar l'espatx de l'alcaldia amb tota aquesta gent que m'acompanya, que estem fent un equip de gent molt motivada i molt engrescada per canviar Vic i per realment que Vic tingui un govern com el que li fa falta, que pensi en les persones i no només en els partits. I aquí estem, i tal com dius, m'agrada molt tros aquí amb el mercat. Molt bé, no? Nosaltres ens anem cap a la plaça del Pes, que hi ha la trobada de cerveses, i no ho sé, no ens ho prohibeixes pas jo, perquè els metges ho prohibiu tot, hosti. No, ensenya amb moderació, tot és recomanable, sí? I saludable. Doncs va, no us torno més, seguiu el vostre camí, adeu-siau, molta sort, adeu-siau, adeu-siau. Bé, doncs, com us dèiem abans, ens hem traslladat a la plaça del Carbó, aquí hi ha una trobada de cervesers, i estem amb una colla de gent del Montseny que en tenen ni més ni menys que 50. 50 cerveseres. Com és això? Si les cerveses surten al mateix lloc, com és que hi puguin haver 50 cerveses de tipus diferents? A veure, el que hem fet és convidar a molts companys del sector cerveser, que bueno, fa molts anys que ens coneixem, que existim, i la gràcia d'això, tenim 15 aixetes que a mesura que anem buidant barrils, doncs anem canviant. El que intentem és que les 15 aixetes tenen una representació dels diferents estils que es poden trobar. Igualment ens en deixem molts, també, però que hi hagi suficient com perquè la gent doncs, pugui fer donar-se una idea de tots els estils que estem aquí elaborant a Catalunya, tots els cervesers. La cervesa ha arribat a un punt, diguem, una mica com el vi, no? Que hi ha moltes marques, que hi ha degustacions. En definitiva, no sé si les comparacions sempre són odioses, però com a mínim hi ha un salt qualitatiu en el món de la cervesa molt important. No m'agrada comparar-me amb el món del vi, perquè, com dius, jo crec que són mons diferents. El que sí que és evidentíssim és que si ens anem 15 anys enrere amb la situació actual, el sector de la cervesa, amb l'aparició de tots els artesans i tota la moguda que hi ha hagut, ha fet un salt a nivell qualitatiu. Això és
inqüestionable, i a nivell també d'oferta. Molts estils que ara podem trobar, podem degustar, com els que podem degustar aquí, abans no els trobàvem. I ha fet que aquest sector s'hagi revitalitzat i que ara mateix sigui molt més divertit, també. Dues preguntes en una. Hi ha sibarita del món de la cervesa i la sortida o l'aparició de petits productors li ha donat un gir total en aquest món de la cervesa, a la típica marques que sempre tots coneixem i que ara doncs, ja poder no ho és tant. Sí, és a dir, hi ha sibaritisme, hi ha gent que constantment està buscant experimentar i tastar nous estils, gent, inclús consumidors, que no formen part del sector professional, però consumidors que tenen un paladar i unes exigències ja molt elevades. Però això tampoc entra en conflicte amb les grans marques que existien abans, al contrari, jo crec que una cosa que del sector podem estar molt orgullosos és que li hem donat una volta al sector de cervesa i ara les grans marques que coneixem també estan elaborant estils que poder fa uns anys ni s'haguessin plantejat elaborar. Llavors d'això ens sentim molt orgullosos. Molt bé, perdona la meva mala educació, no t'he demanat com et deies. Jordi, sóc en Jordi Llevaria, cerveser de Montseny. Molt bé, doncs Jordi, felicitats i esperem doncs, que aquest Mercat del Ram també serveixi per donar-vos a conèixer més del que ja sou coneguts. Seguríssim, gràcies. Bé, doncs ara estem al passeig, on l'han anomenat Terra i Tast, i bueno, ens hem fet una aturada aquí amb una parada que parla de la Casa dels Fuets. David, què és el que ens portes aquí en aquest Mercat del Ram? Parla de la Casa dels Fuets, però som la Casa dels Fuets. Tenim botiga aquí a Vic, al carrer dels Argenters, i mira, mentre anem parlant, aquí tens una mica de llangonissa de Vic. Prova llangonissa, Sebastià, que això t'agradarà, en donarem una mica a l'Albert, també de llangonissa. L'Albert, de moment que treballi. També, sí, home, sí, que d'allò. Això és una de les nostres de les coses que portem, llangonissa de Vic. Però sobretot nosaltres som especialistes amb els fuets de sabors, fuets amb gustos. En realitat el que fem és agafar el fuet natural i arrebossar-lo amb espècies i treure el que en diem fuets per fer tapes, per fer vermuts, com poden ser fuet amb gust d'all, fuet de tomàquet, de ceba, de pebre blanc, vermell, pebre negre, de fines herbes, de romaní, de barbacoa, de curri, fuet picant, fuet amb formatge manxego, amb formatge cabra, amb formatge blau, de porc senglar. Tenim fuets de tot. Abans anaves a comprar un fuet i no tenies cap mena de problema. Deies un fuet, sisplau. Com el vol, tendre, sec, no sé què? Ara no. Ara no. Ara com el vol, tendre, sec, de... I quantes, de tots aquests quantes especialitats i sabors més o menys tens? 16 de diferents. Més el fuet natural, 17. Més el xorís dolç i picant, doncs serien 19. Més la sacallona, 20. Més la llangonissa, 21. Per tant, deixem 21 aquí. Peces diferents. No, no ho deixem aquí. Prova el fuet d'all. T'agrada l'all? Sí, tant, m'encanta. Doncs, fot canya amb el fuet d'all que ja veuràs que t'agradarà. Aquí Vic, ja posats a fer, costa una mica, la gent som... Tothom, no, jo sóc clàssic. Jo som clàssics, no? Ui, aquests fuets, això és un sacrilegi, fuets de sabors. No, no, no és sacrilegi. La gent quan el proven diuen, hòstia, és bo, eh? I venen a la botiga i en compren, tu. Però els hi costa provar-ho. La paraula correcta és hòstia. Com tenim això dels fuets. Sí? David, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots, molt bon Mercat del Ram a tothom i esteu convidats a venir a la Casa del Fuet, tant aquí, a l'Espai Terra i Tast, o a la botiga al carrer dels Argenters. Bé, i seguim aquí al Passeig de Vic, on hi ha l'apartat de turisme. Estem davant de Sant Pere de Casserres, que si el veieu ara actualment no té res a veure, sobretot la part baixa, no té res a veure com està actualment. I tenim aquí amb nosaltres el conseller comarcal de turisme, l'Albert Mercè, a més alcalde de Rupit. Bon dia, Albert. Bon dia. No té res a veure, sobretot la part de l'aigua. No, malauradament, ara estem vivint una època complicada pel que fa a l'embassament de sal, ja sigui a nivell turístic o a nivell d'oci, a nivell d'esport. I sí, estem patint, a veure si aquesta primavera ens ho arregla i a l'estiu podem gaudir una mica més de tot l'espai. Molt bé, un apartat, el món del turisme, en el que doncs, fa molts anys que s'està batallant dur perquè doncs, Vic, comarca i els seus entorns es converteixi no en un lloc de pas, com sol ser moltes vegades, sinó en un lloc que la gent pugui venir, estar dos dies o tres aquí, perquè ja no tan sols la comarca d'Osona, el Ripollès, els entorns, tenen magnífics espais per poder visitar, no?
Sí, no, des de el projecte que estem desenvolupant a Osona Turisme, no, que hi ha diferents aspectes, el que volem és això, no, doncs, promocionar aquesta comarca, aquest entorn tan privilegiat que tenim, això que dius tu, no, de venir aquí, de turbar-nos-hi, no, d'estar-hi dos, tres dies i de disfrutar del Lluçanès, de disfrutar del Montseny, de la Plana de Vic, del Coll Sa Cabra, i estem desenvolupant diferents projectes, doncs, que creiem que són interessants, no, que poden fer que la gent s'aturi, perquè el turisme ha deixat de ser visual i per ser un tema d'experiències, no? I és el que estem buscant, no? Amb el tema de productes fets a Osona, Art i Mur, Osonin, que vincula l'esport i vincula el turisme, aquest tema del triescape, no? De poder jugar, no? De disfrutar de tot l'entorn. Crec que estem tirant molts projectes endavant que són interessants i que faran que la gent, no, descobreixi una mica Osona i que digui, ostres, jo puc passar per Osona i em puc parar i gaudir d'aquesta comarca tan fantàstica que és Osona. Aquest any 2023 jo crec que és una oportunitat d'or per recuperar, bàsicament es recupera una mica tot després d'aquesta maleïda pandèmia que hem passat i que ho havia aturat pràcticament tot. Sembla que aquest any, i almenys pel que veiem aquests dies aquí al Mercat del Ram de Vic, tornem a tenir aquella normalitat i aquella visita de gent d'arreu del país. Sí, ostres, malauradament hem estat dos anys, tres, patint amb tot el tema pandèmia, restriccions, que crec que també ens han ajudat, no, a nivell turístic a desenvolupar estratègies, no, per veure com fèiem per el tema quan estàvem tancats, hi havia grans èpoques de massificacions i hem hagut d'aprendre a gestionar aquests volums de gent. I sí, aquest any, com dius tu, és un any de normalitat, veiem un mercat del Ram que és viu, no, de gent, no, que volta per tot arreu i, ostres, ens fa il·lusió, no, de poder-lo disfrutar. Molt bé, Albert, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I nosaltres continuem veient coses i descobrint el que hi ha aquest any al Mercat del Ram de Vic. Bé, estem al recinte firal, de moment molt ambient. Aquí darrere tenim les vaques. Limusines. És que ara no em sortia, eh? Sort que tinc en Josep Anglada. Josep, què tal? Bé, bé. Un any més aquí al Mercat del Ram. Em dóna la sensació que hi ha menys bestiar, però potser és una percepció que tinc jo. No, no. És una... Estàs totalment d'acord. Vull dir, cada vegada hi ha menys bestiar, cada vegada hi ha menys gent implicada en això i això portarà a una ruïna del país. Fa molts anys que sempre estem parlant del mateix, la pagesia, els joves pagesos fins i tot que pugen amb ganes i amb il·lusió, tothom està molt desanimat. Bueno, aviam, el despoblament és una realitat i l'altra realitat és que la poca gent jove que hi ha que vol dedicar-se a la ramaderia o a la pagesia no té cap mena d'ajuda ni cap mena d'allò per res. I vull dir que per això cada dia anem de menys. Clar, gent, veiem que n'hi ha molta, però potser interessada en el tema dels animals, allò que diem sempre pocs. Rarament. Jo penso que algú hauria de començar a explicar la realitat d'aquest país. Si el primer, o sigui, tot el que és la ramaderia i el món forestal no funciona, la resta de la humanitat que rumia amb què vol viure, per què no viurà. Tu ets una persona que en aquest món forestal, precisament, hi estàs moltíssim implicat. Sí. M'imagino que quan veus actualment aquest món d'incendis que hi ha i que el temps no ens ajuda gens, et preocupa, t'angustia i no sé quina paraula més dir que ho pugui definir. No, no, bueno, que m'atura de dormir, ras i curt. Vull dir que sí, que tenim un problema, que l'abandonament rural i l'abandonament del país ens ha portat a un desastre i ens portarà a un desastre. Però fa molts anys que el món forestal, sí, els professionals que sou, que coneixeu el projecte, ho esteu reclamant i no hi ha, sí, manera de que s'arregli. Sí, però per desgràcia l'administració no ens ha cregut mai en això. Jo penso que l'administració ha de fer un tomb i, aviam, en aquest món hem perdut el sentit comú de les coses i això és el que hem de recuperar. Hem perdut el sentit de les coses que ara, jo què sé, el partit, amb tot el respecte que pugui tenir tothom, el partit animalista que està contra que s'hi porten bestiar aquí o no em porten. Jo això trobo que és una animalada.
Mai vull més dir, ben dit. Exacte. Vull dir, no sé si m'he explicat o no m'heu entès, no ho sé. T'hem entès perfectament i jo em quedo amb una frase. Hem de recuperar el seny. Hem de recuperar aquestes coses que necessita ara mateix el país. Josep, moltes gràcies. Doncs estem aquí al recinte firal, ha tingut lloc el lliurament del 39è concurs català de canals porcines. Tenim el plaer d'estar amb la consellera Teresa Jordà, gràcies per atendre'ns. Només faltaria, un plaer. Teresa, un any més per aquí al Mercat del Ram, un any que diríem que sembla ser ha recuperat la normalitat ja. Sí, de fet portàvem aquests anys, malauradament, fruit de la pandèmia, que totes les fires, tots els mercats, doncs, evidentment, patien alguna restricció, però enguany, amb tota l'esplendor, si em permets, hem pogut tornar a celebrar aquest Mercat del Ram. També en un context complicat, no tenim pandèmia, però tenim sequera, i en qualsevol cas, doncs, molt amatents i per estar al costat, com no pot ser d'altra manera, d'un dels sectors que més fa els deures, d'un dels sectors més imprescindibles del país i un dels sectors, doncs, que més hem d'acompanyar en aquest sentit. El Mercat del Ram és un aparador increïble en el qual no podem deixar de ser-hi mai i que enguany hem tingut la sort i l'oportunitat també que ens acompanyés el molt honorable president de la Generalitat, que, home, doncs, si em permeteu, això també dona un cert pel·lígri al certamen i molt contents, molta gent. El dia acompanya, no sé si dic acompanya o no, fa sol, però bé, en qualsevol cas que plogui les capçaleres. Correcte, parlaven de pluges a la tarda i mai diria que en una fira una pluja seria benvinguda, si és que és el cas, com aquest any. La Conselleria d'Agricultura i de tot el que vostè comporta té moltes dificultats, però ara mateix la sequera, els focs, són una preocupació que segurament vostè no dorm les hores que té son. Possiblement, però al final fixeu-vos que tot és el context en el que estem. Estem en un context d'emergència climàtica, de fet molts ens avisaven des de feia molt temps i no diré que fem tard. No diré que fem tard, però sí el que diré que hem de ser capaços com a societat, i el govern això ho ha de liderar, de fet ja ho estem fent, ser capaços d'adaptar el país i mitigar els efectes d'aquest canvi climàtic. Les sequeres no seran el que eren, no ens vindran cada 10 anys. I convençuda que el govern, de fet que ja fa 2 anys que hi estem treballant, aquesta serà la legislatura i aquest serà el govern, òbviament amb les coalicions que faci falta com no pot ser d'altra manera, perquè això ho hem de fer com a país, no podem fer-ho sols, evidentment, i també amb tots aquells usuaris de l'aigua, que obrirem aquest debat de l'aigua i que acabarem amb aquelles infraestructures que necessita el país per ser resilient justament a aquesta nova situació, aquesta nova normalitat, que malauradament serà fruit d'aquesta emergència climàtica, doncs amb molta menys aigua. Gràcies, consellera. A vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies. Bé, doncs per acabar el reportatge, qui millor que amb l'alcaldessa de Vic, que per cert serà el seu darrer Mercat del Ram com a alcaldessa. Exacte, és a dir, home, el Mercat del Ram com a biguetana sempre el viuré, però és veritat que com a alcaldessa acabo ara i t'he de dir que aquest em fa una especial il·lusió, perquè tu saps com es viu a Vic el Mercat del Ram i quan portes 8 anys que l'has anat intentant de cuidar, que hem passat 4 anys en pandèmia, que es pot dir que aquest any tornem a recuperar el Gran Mercat del Ram, doncs poder-lo fer ja que és l'últim, molt contenta. L'any passat diguem que es va recuperar una mica la normalitat, però aquest any amb el que hem anat veient al transcurs aquest matí del dissabte, la podríem donar com a recuperada al 100%. Sí, sí, aquest any té tota la seva esplendor, la ciutat l'hem tornat a engalanar, tot funciona, tota marxa, vol dir que molt contents, i em sembla que el temps, no sé si aquesta vegada s'ha de dir per desgràcia, potser ens acompanya, perquè encara no hi ha pluja, que sempre deien allò del Mercat del Ram que hi hauria pluja, veig molta gent voltant, vol dir que no, ja tenia, la gent tenia moltes ganes. Segurament seria un d'aquells anys que si plou,
ningú es queixaria. Doncs la donaríem per benvinguda, veritat? Doncs mira, jo sí que ho vaig dir el dia del pregó, vaig dir, ostres, dic, a veure si aquest any, per desgràcia, trencarem la tradició que sempre plou pel Mercat de Ram. Dic, i segur que si plogués, aquest any diria que ningú es queixaria, perquè ens convé molt. Però bueno, tot i així, esperant que vingui la pluja, és un Mercat del Ram que demà també fem els castells i és els 25 anys dels Segals, vol dir que, bueno, moltes coses que es van sumant, acabarem amb el processó del silenci, que també és tan preciosa a la ciutat. Que ho té tot. Un mercat jo només convido que la gent vingui a passejar a Vic, que s'ho passarà bé. Un Mercat del Ram que també s'ha aconseguit que les entitats de la ciutat s'impliquin i, per tant, quan veus el llibre d'activitats, no les acabes. És a dir, passes tres dies aquí i pràcticament no has repetit res. Sí, bueno, perquè també portem molts anys fent aquest Mercat del Ram i sempre hem entès que si té èxit és perquè la gent també se l'ha de sentir seu. I quan te'ls senteus és quan també els fas participar. I llavors jo diria que és un engranatge que s'ha anat fent al llarg dels anys, aquestes complicitats, i fan que llavors les coses surtin bé. Vol dir que Mercat del Ram, orgull d'Osona. Orgull d'Osona. Alcaldessa, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Felicitats. Molt bé, i nosaltres, com dèiem, donem per acabat aquest reportatge que pensem ha estat magnífic, amb moltíssima gent per la ciutat de Vic, però encara queden més activitats que anirem veient en el transcurs de les nostres xarxes socials. Seguiu-nos, TV Osona, com sempre, connectem amb la gent de casa.